només parlava aquesta llengua, el castellà. És cert que escoltava tots els meus amics parlar valencià, però quan es dirigien a mi, automàticament parlaven en castellà, malgrat ells eren valencianoparlants. I no era una qüestió d'educació, era una qüestió de preferència per una llengua respecte a una altra, el que s'anomena diglòssia, és a dir, un intent de menysprear una llengua per davant d'una altra. Jo vaig estimar a la meva dona i la vaig conèixer quan ella parlava en valencià i jo parlava en castellà. I estimant-la d'ella vaig estimar la llengua que ara parle i la vaig continuar escrivint i parlant durant ja 30 anys. En això només vull fer una reflexió perquè vegeu que tots podem i som capaços d'aprendre una nova llengua i mai ens farà mal aquesta nova llengua. Una llengua que ja sabem que el valencià es desgasta i patís als carrers mentre que es manté viva i forta dins de les nostres escoles. Gràcies a que n'hi ha professors i professores que creuen en l'ensenyament en valencià i gràcies també a que hi ha associacions com l'Escola en Valencià que és un fidel guardià d'aquesta llengua valenciana. L'Escola Valenciana va crear ja farà més de 25 anys les trobades d'escoles en valencià i aprofite per a recordar-vos que enguany és la 29a edició i que es farà al Puig, un poble històric com tants altres, però inclús més, perquè es va començar la batalla de recuperació de València allà per el 1237-38. Per tant, toca anar al Puig tots aquells que pugueu i vulgueu, perquè la festa està allí aquest diumenge. En aquesta edició de les trobades d'escoles en valencià, el lema és un país d'escoles. I en això s'intenta apostar i defensar el que seria l'educació, tot així la coneguem.